Soc el Javier Rodrigo, membre de l'Assemblea de l'Arnau i soc part de l'equip gestor amb la Edna Rojas, i l'Arnau Itinerant és un programa de gestió comunitària que fem a 3 barris amb la idea de proposar un programa experimental d'arts vives, de comunitat i de territori i memòries al voltant del Paral·lel i de tot l'Arnau, mentre l'edifici de l'Arnau es renovarà, que esperem que sigui per aquest any. I l'Arnau Itinerant és un projecte que neix fruit de reivindicacions veïnals, de molts veïns i veïnes que es van juntar, activistes i treballadors culturals, i també d'un procés participatiu en el que es va marcar que volien fer aquest programa per les 3 barris. Aquesta ruta s'emmarca en l'edició tercer cop del Viu Montjuïc. Llavors estem molt contents perquè és una ruta que hem fet en col·laboració amb Dau al Sec i tot el seu projecte de memòria amb dones. Dau al Sec és un espai de teatre i experimentació artística del barri. També hem col·laborat amb el Centre Cultural Albareda, que no s'ha donat el link amb el grup de músics, molt interessant també, i el músic principal és un veí del barri. I després també hem tingut la sort de poder col·laborar i treballar amb CERISEC, el Centre d'Història i Recerca del Poble Sec, que porta molts anys fent recerca i recuperant històries locals i donant otra veu i otra mirada sobre el que és aquest barri, el del Poble Sec. Llavors, aquesta ruta, que es diu Relats d'entrada i sortida de Montjuïc, el que buscava era construir una altra història i una altra perspectiva sobre el que és la muntanya de Montjuïc com un espai sempre d'acollida, d'intercanvi, de mutualitat, de lluites i de resistència, i poder trobar-nos en una muntanya més popular i comunitària. I això l'hem fet a partir d'explicacions de CERISEC més formals, de peces de dansa o d'arts vives que han fet les 3 dones i de música del conjunt que hem tingut, que era música relacionada amb l'herència afrocultural del jazz de Nova Orleans, que d'alguna forma també parla d'històries de resistència i d'històries de migració a partir d'aquesta expressió musical. Aquesta fotografia està feta des d'aquí, concretament una mica més cap allà. El CERISEC és un centre de recerca històrica del barri del Poble Sec. Ens dediquem a la investigació i a promoure la història de personatges i de fets que han sigut importants en el barri. Tot el meu rol que ha estat amb aquest passatge que hem fet, aquest passeig, és explicar una mica el fet de lo que era originàriament el Poble Sec. El Poble Sec era un barri que va néixer fa 150 anys, no ha nascut abans. Vull dir, és jove i ens hem fet gràcies a la migració de la gent que ha vingut primer de dintre de l'Estat, també de Catalunya i ara de la gent que ha vingut d'altres indrets del món. Doncs jo soc en Jaume Sangrà, que sóc la persona que està guiant, dirigint el projecte comunitari de Dau al Sec, de teatre comunitari, i en aquesta primera edició, de fet fa un any que estem treballant, podríem dir que estem existint, i en aquesta primera edició hem treballat la immigració, el tema de què suposa migrar, què suposa recordar que en aquesta muntanya de Montjuïc, on ara mateix estem, hi havia un barraquisme que en un moment determinat es va fer com un rentat de cara, i a través, bàsicament, del teatre comunitari, d'un espai de reflexió a través de les arts escèniques, hem reflexionat sobre això i hem arribat, diguéssim, a certes conclusions o posades en escena. I ara presento a l'Eva.
La primera parada es tractava de fer una mica d'una performance, de relacionar el que era abans el treball de la indústria, quan començava aquí a Barcelona, el treball extenuant de moltes hores, i bé, el nostre moviment era relacionar la maquinària que existia en aquella època fins a arribar a l'extenuació. Jo sóc la Montse, els meus pares van ser immigrants d'Extremadura. Al final hem fet una petita reflexió o gran reflexió de com se sentien, com es van sentir, com es van sentir acollits, més bé no acollits, i una mica les condicions en les que vivien i amb el que s'havien d'enfrontar cada dia. Els vostres avantpassats van ser probablement estranys, estrangers, bàrbars, en aquesta terra que ara no voleu compartir. Jo he explicat de primera mà l'experiència de la meva mare, que quan va venir d'Almeria va venir a una barraca. En aquest cas no va ser del Poble Sec, però era aquí mateix, al Somorrostro, les barraques del gas de la Barceloneta. I per mi és no només un treball escènic importantíssim de consciència social, perquè hores d'ara continuem igual, encara que d'una altra manera, mateix fondo però diferents formes, sinó que per mi també suposa un treball personal, molt personal, de la memòria de la meva família. Bon dia, sóc el Quico, sóc washboardista, toco la taula de rentar, un instrument de percussió, i la banda amb qui estic aquí avui tocant és Santiago Polka Swing. El nom d'aquesta banda és una mica curiós, no? Però fa una mica referència a una situació que hem tingut laboral en l'últim any, 2 anys, és que ens han cridat per fer uns concerts a l'Escola Alemana de Barcelona i vam començar a crear un repertori bastant de fusió de temes de polka que es fan en aquesta escola, així més en plan festius, populars, amb temes que és els que solem tocar en el nostre ofici, que és més música de Nova Orleans. Durant la ruta, per acompanyar aquestes històries una mica agradolces de lo que ha sigut el desenvolupament del barri del Poble Sec, a l'últim segle i mig, més o menys, doncs volem connectar una miqueta amb això, amb aquesta vessant més popular que té la nostra música i també aquesta part una mica del patiment, com sabem, del blues, el jazz, aquesta cultura afroamericana. Llavors farem un petit recorregut majoritàriament per cançons al final del folklore afroamericà, que moltes podeu conèixer, com són el When the Saints Go Marching In, i aquests temes que no són temes estrictament de la cultura folclòrica d'aquí, però sí que creiem que hi ha una essència, al final és música de la gent oprimida, i que encaixa molt bé amb aquest punt així una mica més dramàtic i humà d'aquest recorregut que es farà avui.